I el que era això era espais que, quan tu els veies, tenies ganes de marxar corrents. Y hemos levantado esta nave que era una ruïna. No sabíem tampoc com evolucionaria i no ens imaginaríem que després d'un any s'hagués ja convertit en un espai amb tanta activitat. Pues hay conferencias, Teatro, Assemblees, xerrades de tot tipus. una comida de bautizo. Una reunió de veïns. Estoy montando un karaoke una vez al mes. hay pintura, hay escultura. Aquí mola perquè tens com molta oferta, molt variada. És com impensable, no? Un piano de cola a dins una fàbrica abandonada, no? El que té la Bòstic és un espai que hem decidit recuperar gent del barri pel barri. De que esté todo legal, ¿no? No sé cómo se llama, normativa. Para poder sacar, digamos, los contratos o los... Aviam, els diners són necessaris perquè nosaltres el que volem fer és posar en normativa tots els espais que tenim. Per posar-ho en condicions legals. Poder aconseguir fer les obres i tot el necessari per les llicències. Perquè hi ha molta gent que té moltes ganes que això funcioni. Perquè un espai com aquest ha d'existir, saps? N'hi hauria d'haver per tot arreu, saps? Tots els barris haurien de tenir una nau Bòstic. Este dinero hay que conseguirlo como sea, porque es que nos lo exigen las autoridades. Pero es que es muy difícil de conseguirlo, pero tenemos que conseguirlo sí o sí.